Hola, hola. Hola, què tal? Hola. Hola. Bon dia. A veure, hola. Els de les escoles, hola. Hola. Ah, sí, els sento. Sí, jo també, Estan lluny, però se senten, Els sentim, els sentim, els sentim. Hola, bon dia. Molt bé, molt bé, molt bé. Som els Atrapa-Somnis. I avui venim a explicar-vos una història que ens ha passat, que ja us hem dit que és una història molt impressionant, Però atenció, anem a saludar primer totes les escoles que participen avui que estan veient això des de la classe, o estan veient algo, estan veient des de la classe, I són molts nens i nenes, que ens estan veient. A veure, m'he fet una llista i tot per no deixar-nos a ningú, A veure, atenció, direm el nom de l'escola o col·legi i quan ho sentin hauran de dir ei, des de la classe. Val? Preparats, preparades? L'escola Riudellots de la Selva. Molt bé, molt bé, molt bé. L'escola Pompeu Fabra. L'escola Sant Esteve. L'escola Juncadella. L'escola Sant Salvador d'Horta. L'escola Gaspar de Caral. L'escola La Vall. L'escola Les Alzines Balladores. Escola Jacint Verdaguer. L'escola Montseny. El col·legi La Salle. L'escola Castell de Farners. El col·legi La Cent Fons. I l'última escola d'avui, el col·legi FADAC. Molt bé, ara ja ens hem Molt saludat bé. tots. Vinga. Tots preparats, som-hi. Vinim. Preparats? I com que hem arribat, primer de tot ens saludarem. A veure, i com ho feu per saludar-vos? Amb la mà, no? Amb la mà. Amb la mà? Com hi diu? Saludem amb la mà, saludem amb la mà, saludem amb la mà per conèixer-nos millor. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure aquesta mà, mirem-la bé. I ara amb què podríem saludar? Ara ens saludarem amb el peu. Amb el peu! Som-hi. A veure, amb el peu. Us podeu aixecar, els que esteu aquí, el Juncadella que està aquí, us aixequeu de terra, i els que esteu a la classe, a totes les classes també us aixequeu, si esteu asseguts, i saludem amb el peu. Som-hi. Saludem amb el peu, saludem amb el peu, saludem amb el peu, per conèixer-nos millor. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. A veure, ara, a veure amb què saludarem. Ens podríem saludar amb el cul. Amb el cul? Sí, què us sembla? Amb el cul? Sí, no? A veure, nens i nenes que esteu veient-nos, a veure, saludem amb el cul, amb el cul, Amb el cul. Saludem amb el cul, saludem amb el cul, saludem amb el cul, per conèixer-nos millor. I a veure, ara l'última salutació la podríem fer, a veure, alguna idea? Algú diu alguna cosa, a veure? Amb el cap. Vinga, provem-ho. Amb el cap. Vinga. Saludem amb el cap, saludem amb el cap, saludem amb el cap, per conèixer-nos millor. Vinga. Saludem i saludem, saludem i saludem, saludem i saludem, per conèixer-nos millor. Saludem i saludem, vinga! Saludem i saludem, saludem i saludem, per conèixer-nos millor. Molt bé! Ai, ara sí que ens hem saludat, Ai, quin dia. Malva, els hi podríem ensenyar quins hem trobat, no? És veritat. No sabeu quins hem trobat? Ai, sí, que se m'oblidava ja. Ho sabeu, no? Ai, mireu. Mireu qui hem trobat. Oh, la Cira! Oh, Cira! Mireu-la, oh! La Cira! Que bonica que Mira la és. seva germana allà també. Ai, sí. Mireu la Cira. Mira, té 5 puntes, Sí. és groga i brilla molt. La deixem aquí. A veure.
Cira, et quedes aquí tota l'estona? Clar, que escolti el concert i agafi molta energia. Que no marxi, no? Que està ben carregada ja? Està Sí, carregada està a tope? carregada. Com ho sabeu que està carregada a tope? Té piles. Té piles? A veure, jo tinc la seva bateria aquí. Tenim aquí la seva bateria. La bateria de la Anem a veure com Cira. està. A veure si està carregada. Anem a engegar la bateria aquí, ens ensenyarà a veure si està tota carregada. A veure, Cira. Creieu que estarà carregada o no? Sí! Està carregada a tope! Està carregada! Molt bé, ai, que bé, està a tope, mireu. Està supercarregada. Això vol dir que aviat ja podrà tornar cap on? Cap al cel ben amunt. Ara que som de bon matí i que ja tenim a la Cira aquí, doncs podríem dir-nos bon dia. Ai, Com ho sí. veus? Va, anem a dir-nos bon dia. És molt fàcil, només heu de dir bon dia. Però molt fort, eh? Així, molt bé. A veure, les escoles. A veure, 1, 2, 3. Bon dia. Molt bé, som-hi, preparats i preparades. Aquest matí m'he despertat i ben d'hora m'he llevat perquè vaig a l'escola. Mans i cara m'he rentat i la mandra m'he expulsat perquè vaig a l'escola. He trobat els amics i he vist. Bon dia. He trobat les amigues i he vist. Bon dia. Que avui serà un gran dia. Que avui serà un gran dia. Aquest matí m'he despertat i ben d'hora m'he llevat perquè vaig a l'escola. La motxilla he preparat, l'esmorzar i he guardat perquè vaig a l'escola. He trobat els amics i he vist. He trobat les veïnes i he vist. Que avui serà un gran dia. Que avui serà un gran dia. Na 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 que avui serà un gran dia, que avui serà un gran dia. Aquest matí m'he despertat i ben d'hora m'he llevat perquè vaig a l'escola. Amb energia i il·lusió tot comença molt millor perquè vaig a l'escola. He arribat a l'escola i he vist. He arribat a la classe i he vist. Que avui serà un gran dia, que avui serà un gran dia, que avui serà un gran dia. Bon dia! Bon dia! Bon dia a Ai, aquesta Cira que ens ha despertat de ben matí. I sabeu com es carrega, no? Aquesta Cira com s'ha carregat tot aquest temps. Doncs ballant i cantant. Ah, que sí? Els que esteu a les classes, que ens esteu veient, com s'ha carregat la Cira? Ballant i cantant s'ha carregat per poder tornar amb les altres estrelles. I per movent això, molt el cos. movent molt el cos. Molt i molt el cos. Com, per exemple, ballant un boogie-boogie. Com per exemple, ballant Un boogie-boogie? Sabeu el ballar el sabeu? boogie-boogie? Vosaltres sabeu el boogie-boogie? Sí? Va, que ens traurem la mandra del cos ballant Vinga, el ens boogie-boogie. expulsem tota la mandra. Expulsem la mandra, som-hi. Els que esteu a les classes, us expulseu la mandra d'aquí, tota la mandra fora, del cul, del nas, dels forats de les orelles, de la boca, la llengua, de la llengua. Ja estem preparats i preparades. I atenció, a veure, com diu? Hey, boogie-boogie! El sabeu o no? Sembla que sí. Sembla que sí, no? Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! I ara fiquem de mans! Vinga, que fiquem de mans! Molt bé, molt bé!
Ens esteu mirant a saltar i a picar davant. Atenció, començarem amb el peu. Preparats, preparades? Sabeu com va, no? Preparats i diu. I amb el peu endintre, amb el peu en fora, amb el peu endintre i ara fem rodar. Ballem el boogie-boogie, mitja volta ja. I ara piquem davant. I què diu? Hey, boogie-boogie. Hey, boogie-boogie. Hey, boogie-boogie. I ara piquem davant. Vinga! I atenció, Malva, és el teu torn. Amb el cul! Amb el cul! Preparats, preparades, amb el cul, eh? Ai, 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 que nervis, va! I amb el cul endintre, amb el cul en fora, i amb el cul endintre, i ara el fem rodar. Ballem el boogie-boogie, mitja volta ja, i ara piquem davant. I què diu? Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! I ara piquem davant. Som-hi! A ballar! Vinga, vinga! Tots a saltar! Ei, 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 ei! A veure, ara una de més difícil. Ui, a veure què farem ara. Amb la llengua! Hem d'entendre? Amb la llengua! Hem d'entendre per la llengua? Ha d'estar guardada dins la mascareta, eh? Ens ho imaginem. Us ho imagineu, eh? La llengua endintre, la llengua fora, la llengua endintre i la fem rodar. La llengua mitja volta ja, i ara piquem davant. I què diu? Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! I ara piquem davant. Vinga! I atenció, ara amb el cos. Tot el cos en dintre, tot el cos en fora. Val, provem-ho. De la punta d'aquest cabell, d'aquí dalt, fins l'ungla del dit gros. Tot el cos, eh? Que difícil, això. És difícil, eh? Provem-ho, provem-ho. Vinga. I amb el cos en dintre, amb el cos en fora, amb el cos en dintre i ara el fem rodar. Ballem el boogie-boogie, mitja volta ja, i ara piquem davant. I què diu? Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! Hey, boogie-boogie! I ara piquem davant. Vinga! Molt bé, molt bé. Ui, ui, ui. Quina energia, Com aquests esteu a nens i les nenes. classes? Com esteu a les escoles? Esteu bé? Esteu cansats i cansades? No, no. La Cira Ja no queda mandra, eh, que no? La Cira s'ha expulsat ja fa estona, està aquí a tope com nosaltres, eh? Ai, a mi m'agraden molt les danses. Sí? Quines t'agraden? M'agraden les danses que venen d'altres països. Ah, com Us quina? agraden les danses d'altres països? Quina coneixes, tu, Berta? Jo en sé una. En sé una que es diu Epoetai Taie. Ah, i Algú la fa? coneix, Epoetai Taie? No gaire. Té una coreografia molt i molt fàcil. Hasta la Cira la sap. El que passa que ara la no... sap, Cira? Cira, que tu la saps? L'ha vist moltes vegades, que sí, Cira? Sí? Sí. Bueno, Vale. doncs, És molt fàcil, anem a eh? provar-la. És molt fàcil, eh? Sabeu com va o no? A veure, a la classe sí que la sabeu, la fem moltes vegades, eh? La farem molt i molt a poc, eh? Vinga. Epoetai taie, epoetai taie, epoetai taie, epo, etuki tuki, epo, etuki tuki, Molt bé, la tornem a fer ben a poc i a veure tots els nens i nenes que esteu a les classes. A veure, preparats, eh? Vinga, som-hi? Som-hi. Epoetai taie, epoetai taie, epoetai taie, epo, etuki tuki, epo, etuki tuki, I atenció, anem a fer una transformació, perquè sabeu que aquesta cançó, us explicaré una cosa, aquesta cançó és origen de Nova Zelanda. Ah, Nova Zelanda és un país que està molt lluny d'aquí, a l'altre costat del planeta. Si féssim un forat, quasi aniríem a parar a Nova Zelanda. Més o menys, eh?
I allà, doncs, un guerrer maorí, era un guerrer d'una tribu que vivien a la selva, que anava pintat per la cara, anava ben pintat. Guerrers i guerreres. Li va fer per la seva enamorada. La seva dona li va escriure aquesta cançó per demostrar-li que l'estimava. Vosaltres dieu, papa, mama, t'estimo, germà, t'estimo, àvia, t'estimo. Doncs ell li va, a la seva estimada, li va escriure aquesta cançó per demostrar-li el seu amor. I ara ens transformem en guerrers i guerreres maoris. Mira, els que esteu allà. Preparats i fem. Epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-epo, e-tuki-tuki-epo, e-tuki-tuki-e. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara ens podríem transformar en formiguetes petites, molt i molt petites, Ui, com es fa això? I faríem l'epo-tai-tai-e Amb dos dits, amb dos dits de formiga. Ui, amb dos Com si fossin les puntes de l'estrella de la puntes de Cira. la Cira. Ai, ai. A veure, sabreu fer-ho o no? Sí? Veure. Vinga. Epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-epo, e-tuki-tuki-epo, e-tuki-tuki-e. Ai, ho saben fer molt bé. Sí, I els la saben classis molt. també ho estan fent molt bé. Molt. Sé que la sabeu bé, aquesta cançó. Ara que ja la saben bé, podríem fer una miqueta més ràpid. Sí, anem a posar-hi aquí més complicació, perquè això és molt fàcil per ells ja. Una miqueta més ràpid, sí? Ho sabreu fer o no? Sí? Preparats, Vinga. Epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-epo, e-tuki-tuki-epo, e-tuki-tuki-e. Som-hi, tornem-hi! Epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-epo, e-tuki-tuki-epo, e-tuki-tuki-e. Molt bé, molt bé, molt bé. I a veure, la més ràpida de totes. Més ràpid? Podreu més ràpid? Vinga, Marc. En Marc és el bateria. En Marc. Un aplaudiment per en Marc. Marc, ho saps fer més ràpid, tu? Més ràpid? Ui, jo no sé si ho sabré fer tan ràpid, eh? Som-hi. preparem-nos. Vinga. Epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-epo, e-tuki-tuki-epo, e-tuki-tuki-e. Vinga, l'última! Epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-e, epo-e-tai-tai-epo, e-tuki-tuki-epo, e-tuki-tuki-e. Molt bé! Molt bé! Mama, m'he equivocat 2 vegades. Sí, no se la sap gaire en Jordi, Has de practicar una mica més. No, m'he equivocat 2 vegades, És que s'ha de saber coordinar Algú molt bé, s'ha equivocat a les aquesta classes? cançó. No passa res. Si algú s'equivoca és normal. Clar, és normal. Tothom faltaria més. s'equivoca. Us heu passa equivocat, res. no? Si algú s'equivoca és normal, perquè moltes vegades a la vida ens equivocarem, no? Clar, no passa res, hem No d'anar passa aprenent res. dels errors. Però, una cosa, si algú mai s'equivoca, sobretot que no es posi trist ni trist, No. No, no passa res. La Cira, quan va arribar a la Terra, doncs estava molt trista. Sabeu per què, no? Clar, no podia tornar a casa. A veure, nens i nenes que esteu a les escoles, per què estava trista? Sí, per això, perquè no podia tornar a casa, però gràcies a tots vosaltres que l'heu carregat d'energia. A tope! Supercarregada la tenim, mireu! Està a tope, té la bateria a tope. Doncs per això pot tornar. I com que és un dia feliç, avui podríem cantar la cançó de la felicitat. Algú la sap? Ai, que bé, se la saben A veure. tots i totes. Com diu? No, la cançó de la felicitat. Si estàs trist... Aquesta la sabeu o no? Si estàs trist i et manca l'alegria, corre, fes fora la melancolia. Vine amb mi, t'ensenyaré la cançó de la felicitat. Som-hi! Bat les ales, mou les antenes, dona'm les dues potetes. Vola per aquí
i vola per allà la cançó de la felicitat. És molt fàcil. Quan ens donem les dues potetes, ens afarem la mà del nostre companya i direm mou les dues potetes, després vola per aquí, vola per allà, la cançó, ens agafem la punta del cabell més llarg que tingueu del cap, busqueu-lo, el vostre cabell més llarg que tingueu, i aquest cabell l'agafeu i fem una volta de felicitat. Tornem-hi? Som-hi, diu. Si estàs trist i et manca l'alegria, corre, fes fora la melancolia. Vine amb mi, t'ensenyaré la cançó de la felicitat. I diu, Bat les ales, mou les antenes, dona'm les dues potetes. Vola per aquí i vola per allà la cançó de la felicitat. molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I atenció, ara la podríem fer sense cantar-la. Creieu que podreu fer-la? Només fer el ball, Només fer el ball. però podem moure una mica la boca, no? Sí, Per anar podem moure la seguint. boca, eh? A veure, que esteu a l'aula també, eh? A veure, Vinga, anem a provar-ho. vinga. Manca l'alegria, corre, fes fora la melancolia. T'ensenyaré la cançó de la felicitat. Les ales, mou les antenes, dona les dues potetes. Vola per aquí i vola per allà, la cançó de la felicitat. Molt I atenció, bé! ara la podríem fer, a veure, allò, super lenta, lenta. A veure com seria lenta. Seria alguna cosa així, no? Tots els que esteu a les aules la farem també molt lenta. Vinga. Si estàs trist i et manca l'alegria, corre, fes fora la melancolia. Vine amb mi, t'ensenyaré la cançó de la felicitat. Bat les ales, mou les antenes, dona'm les dues potetes. Vola cap aquí i vola per allà la cançó de la felicitat. Vinga, l'última! Si estàs trist i et manca l'alegria, corre, fes fora la melancolia. Vine amb mi, t'ensenyaré la cançó de la felicitat. Vinga! Bat les ales, mou les antenes, dona'm les dues potetes. Vola per aquí i vola per allà la cançó de la felicitat. Molt bé! Un aplaudiment! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ara sí que estic contenta. La Cira també sembla molt contenta, no? Sí. Quasi tot preparat, no? Ai, sí? Sí, ho tenim tot a punt, no? Quasi ja podria tornar al cel, no, la Cira? Sí, podria tornar cap a les estrelles? Sí? Però una cosa. Tenim un problema. A veure, creieu que sabrà el camí de tornada Ah, clar. fins a les estrelles? Són molts quilòmetres, Enric, això. I tu si creus es que sabrà el perd? camí de tornada? I si es perd, pobre? Com ho Ai, farem? i si es perd? A veure, teniu alguna idea, els que esteu a les aules? Com ho podem fer? Ah, mira, quina idea! Quina idea, amb el globus! Clar. La podem acompanyar a ensenyar-li el camí, no? I cabrem tots a dins, I cabrem? el globus. A veure, qui va? Hem d'estar molt apretats, A apretades veure, hi ha a alguna dintre. escola que vulgui venir amb el globus amb nosaltres? Ui, quants voluntaris. A veure, si allà també n'hi ha un. Val, doncs... Però primer doncs- l'haurem d'inflar, el globus, Sí, no? Perquè no a veure. podrem pas marxar gaire lluny. A veure, Si no... no el teniu, el podem lligar. Sí, el lligarem, que no El marxi. lliguem que no marxi, no, encara? A veure si ens ajudeu a fer una mica així d'aire, amb la boca no, així una mica simple. Els que esteu a les classes, a veure, infleu-lo una mica. A veure, vaig a mirar si si funciona. simple. Ai, ja. A veure, globus. Ai, Aviam si funciona això, a veure, una mica d'aire amb les mans. Ai, no va pas bé això. Silenci. Ui, escolteu. Ho sentiu? Ai,
Que sembla que funciona, Jordi. Sí, això vol dir... Que ja podem marxar! Ai, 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 ja ho tenim tot a punt! Volant per tot el món, creuant els oceans, mirant postes de sol i llocs especials. Fa dies que hem observat la Cira que està trista, que un dels seus ulls sempre està plorant. Pugeu aquí dalt, que avui Us estem esperant. serà divertit I junts ho aconseguirem. i entre tots construirem aquest globus de colors i així podrem acompanyar la Cira en aquest viatge de tornada cap a les estrelles. Cira, anem amunt! Tenim una missió que no tothom pot fer. Volar molt més enllà i a la Cira ajudar. Amb la vostra ajuda volarem molt amunt. Construirem un globus on hi cabrem junts. Vinga fort, tothom! Pugeu aquí dalt, que avui us estem esperant. Serà divertit i junts ho aconseguirem. Vinga tothom mans amunt! Oh, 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 oh. Vinga, a les coles! Oh, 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 oh. Vinga tothom! Vinga, som-hi! Pugeu aquí dalt, Sí! que avui us estem esperant. Molt bé! Ai, Que ai, bé! ai, quina emoció! Doncs ja podem tenim el marxar. globus! Ai, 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 ai! Ai, que divertit! Acompanyarem la Cira a aquest camí de tornada i mireu, hem inflat el globus. Cira, no et preocupis, t'ajudarem! T'ajudarem, Cira, a tornar amb les teves estrelles. Estic supercontent! Aquella Cira Sí, també li aquella posarem. també. Sí, totes les Cires que vulgueu. I què? Podran anar allà. No patiu, no patiu. Les Cires que teniu a les classes. Sap que teniu Cires, nens i nenes, a la classe? Els que ens esteu mirant. Teniu Cires o no? Diuen que sí. Doncs també podran venir amb el globus. Estic supercontent. També se m'hi pica de mans, Ai, estic molt contenta. Ai, jo també estic molt content. Pica, Pica? pica. Oh. Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. Ai, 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 quina cançó tan bonica, la sabeu? Aquí la sabeu o no? I vosaltres? A veure, busqueu una parella davant, els que esteu a la classe també, una parella, es poseu de cares i és molt fàcil, és. Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. Oh, que bé que ho fan, mira'ls, mira'ls els que estan a les aules. Ai, sí, se la saben Oh, molt que us bé. la sabeu molt bé, tots els que esteu aquí a les aules mirant-nos per aquesta pantalla, no?
Oh, que bé, doncs tornem-hi, vinga una altra vegada, i vosaltres també ho feu molt bé, som-hi. Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. Som-hi, tornem una altra vegada. Ho anirem complicant una miqueta perquè cada vegada anirem una miqueta més ràpid. Ui, ui, ui. Els de les classes esteu preparats i preparades? Cira. No, home, Cira, no em tonguis l'esquena. A veure, Cira, cap aquí, mira'ns bé. Ai, ai, està a punt, s'està enlairant, ha vist el globo i ai, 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 ai. Som-hi, som-hi, tornem-hi, vinga, una miqueta més, som-hi. Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara una miqueta més ràpid, Ui, ui, ui. Més velocitat, Som-hi, una. Preparats, 1, 2, 3 i... Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. I a veure, ara que hem anat superràpid, ara anirem com abans. Super, super, a poc a poc. Ai, ara hem d'anar a poc allò que a ens costa. poc. Ai, com abans, molt. I molt a poc a poc. Ai, ai, ai. Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. A veure, i ara que hem fet totes les maneres? Com ho podríem fer ara? Una de super, super difícil. Sense cantar-la! Fem només el ball. Mira, mira, sense cantar-la, només el ball, Vinga, va, provem. Va, podem moure una miqueta els llavis per no perdre'ns? Pica, pica, petita mà, roda, roda, sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I ara l'última la cantarem tots i totes. Preparats, som-hi! Diu... Pica, pica, petita mà, roda, roda sense parar. Vola, vola com l'ocellet, neda, neda com un peixet. Molt bé! Molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ai, m'han vingut unes ganes. Explica-la. Escolti, però encara que us haig d'explicar una història, perquè abans vosaltres no hi éreu, estàveu quan jo he arribat, no us he trobat aquí, us dic, us explicaré una història, que també us explicarem tots els que estan a casa, clar, us explicaré, no patiu. Però encara falta una miqueta per aquesta història perquè és molt i molt forta. Ai, ara m'han entrat nervis, vull saber-la, aquesta història. De moment tinc ganes de... Estàs bé? Què li deu passar, pobre noi? Estàs bé, Però què li passa? Ui, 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 ui. No sabeu moure el cos, vosaltres? Sabeu moure el cos? Atenció, anem a fer el joc de moure el cos. Els que esteu a les escoles, també, moveu tot el cos. I atenció, i ara parem. Quiets. I atenció, per aquest joc necessitem un capità, una capitana, que serà la Malva. Jo! La capitana Malva. Un aplaudiment per la Malva. A les aules, un aplaudiment. I és molt fàcil, Malva. Estem a les teves ordres. Doncs som-hi, comencem amb la cançó d'un joc per moure el cos. La sabeu? La sabeu, no? Diu... I aquest un joc per moure el cos. Heus la capitana que diu als seus soldats. Cavallers, preparats. Escolteu, atenció, un dit. Un dit. Atenció, hem de moure un dit, Som-hi. I aquest és un joc per moure el cos. Heus la capitana que diu als seus soldats. Cavallers, preparats. Escolteu, atenció, un dit i un peu. Ai, ai, ai. Som-hi! I aquest és un joc per moure el cos. Heus la capitana que diu als seus soldats. Cavallers,
Ai, ai, ai. Som-hi! I és un joc per moure el cos. Veu la capitana que viu els seus soldats. Cavallers, preparats. Escolteu, atenció. Un dit, un peu, el cap i el cul. I és un joc per moure el cos. Veu la capitana que viu els seus soldats. Cavallers, preparats. Escolteu, atenció. Un dit, un peu, el cap, el cul i la llengua. És un joc per moure el cos. Veu la capitana que viu els seus soldats. Cavallers, preparats. Escolteu, atenció. Tot el cos fent ganyotes. Vinga! Som-hi tot el cos! La capitana en diu els seus soldats. És un joc per moure el cos. És la capitana que diu els seus soldats. Atenció! Cavallers, preparats. Que això s'ha acabat. Ai, ai, ai. Ostres, hem mogut molt el cos, vosaltres sí, Gràcies, capitana, ens has ben despertat, ara sí que sí, Ai, ai, ara m'ha vingut el record, però el record d'un amic, que molt amic dels Atrapes Somnis, però l'haureu d'endevinar primer. Ai. Què deu ser? Oh! Què fa? Els que esteu a les aules, sabeu qui sóc? Qui és? Qui sóc? Un espantaocells. Han de ser, Sí, estic pa plantat al mig d'un prat. Mm. No, estic molt pa plantat. I per això ens transformem tots en espantaocells a les classes. A veure, i aquí davant també. Ai, així. Molt bé. I atenció, i haurem de començar a ballar la dansa de l'espantaocells. Us heu de deixar espai entre vosaltres, sisplau. Deixeu-vos espai, perquè haureu de girar per sobre el vostre cos. Els que esteu a la classe també, deixeu-vos espai, que pugueu girar així, que pugueu girar cap al costat i cap a l'altre. A veure? I diu així. Oh, vell mig d'un prat, estic jo pal plantat, amb camisa i corbata i un barret de palla. Què soc? Soc un espantaocells i tots els meus amics no em deixen mai tranquil, perquè sempre em fan pessigolles! Tothom va dir pessigolles! Pessigolles! Tothom, parat, espantaocells! Clavats i clavades! Som-hi!
saludem fan una forta xocada de mà! Molt bé! Molt bé! Ai, molt bé, molt bé, molt bé. A veure. Ai, han passat molts dies, ja. Ui. Fa molts dies que la Cira intenta Fa molts dies que la pujar, Cira ja volta, no? Quants dies fa que volta la Cira? Sí, quants dies fa? 3 dies? Més, no? Una setmana, quants dies té la setmana? 2 dies a setmana? 2 dies la setmana? A veure, anem a repassar els dies de la setmana, un moment, perquè no podem marxar sense saber els dies de la setmana. Sí, no pot ser Som-hi! això. Vinga, a veure, estàs preparats i preparades? Anem a repassar els dies, Som-hi! I diu... El dilluns és el primer i el dimarts va després. Ve el dimecres i el dijous i ja som a la meitat. El divendres acaba l'escola i ja ve el cap de setmana. El dissabte i el diumenge som a casa i fem festa. 7, 7, 7 són els dies que té una setmana. De dilluns a diumenge i tornem a començar. 7, 7, 7 són els dies que té una setmana. De dilluns a diumenge i tornem a començar. I diu... Dilluns i dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte, diumenge i tornem. Dilluns i dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte, diumenge i tornem. Hey! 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 El dilluns és el primer i el dimarts va després. Ve el dimecres i el dijous i ja som a la meitat. El divendres acaba l'escola i ja ve el cap de setmana. El dissabte i el diumenge som a casa i fem festa. Festa, festa, Festa! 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 Festa? Un moment. A veure, els que esteu a la classe. Però quin dia som avui? 7, 7, 7 són els dies que té una setmana. De dilluns a diumenge i tornem a començar. 7, 7, 7 són els dies que té una setmana. De dilluns a diumenge i tornem a començar. Som-hi! Dilluns i dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte, diumenge i tornem. Dilluns i dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte, diumenge i tornem. Molt bé! Molt bé. Ara sí que hem fet un bon repàs dels dies de la setmana, Ai, sí, els hem repassat tots, Us imagineu com serà aquest viatge? Serà llarg, Perquè hem d'arribar molt lluny. Serà molt llarg, amb aquest globus volarem amunt i les cires, totes les cires a dins les portarem amb nosaltres i creurem les muntanyes. I si plou? Si plou i... Què pot passar si plou? Si plou, què passarà si plou? A veure, nens i nenes que esteu a les escoles, què passarà si plou mentre es fa aquest viatge? No, i encara més, què passarà si plou i surt el sol? Oh, A veure si ho endevineu. Mira. Escolteu. Som-hi! Un dia de pluja i quan surt el sol el veig des de casa i té 7 colors. un dia de pluja i quan surt el sol el veig des de casa i té 7 colors. Què té? Té el color vermell i el taronja
groc i verd, blau, morat, violeta, té el color vermell i el taronja. Groc i verd, blau, morat, violeta. Com un bon gegant creua tot el cel, per sobre les muntanyes, pobles i ciutats. Com un bon gegant creua tot el cel, per sobre les muntanyes, pobles i ciutats. Té el color vermell i el taronja. Groc i verd, blau, morat, violeta, té el color vermell i el taronja. Groc i verd, blau, morat, violeta. Som-hi! Vinga, tothom a ballar! Després d'un ruixat, l'aigua el pinta de colors, i quan surt el sol va marxant a poc. Després d'un ruixat, l'aigua el pinta de colors, i quan surt el sol va marxant a poc. Què té? Té el color vermell i el taronja. Quin més? Groc i verd, blau, morat, violeta, té el color vermell i el taronja. Groc i verd, blau, morat, violeta. Ja ho has endevinat. I quin és? Què és? Què és? Molt bé, a la classe, a veure què és? És... Heu endevinat l'endevinalla Heu de la endevinat, cançó? endevinat? Sí, sí, ho han dit. L'Hort de Sant Martí! Molt bé! Molt bé! Ai, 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 ho tenim tot a punt. A veure, la Cira deu estar nerviosa. Deixa'm comprovar que el globus estigui bé, tot bé. A veure, falta alguna cosa o no? A veure, han vingut tots els personatges ja? Qui falta? Ah, Oh, ara vinc un moment, on vas, Malva? Se m'ha acudit una cosa. No, on? Se m'ha acudit una cosa. On va? A veure, nens i nenes, que esteu a les aules. On te va la Malva? Si hem de marxar i ara se'n va... On te va? A veure... Qui? Quin personatge? La Marieta Discoteca? Vosaltres coneixeu la Marieta Discoteca? A veure, i a la Marieta Discoteca què li agrada? M'agrada la festa! Ai, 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 la Marieta Discoteca! Un aplaudiment per la Marieta Discoteca! Clar, Malva, tu no volies marxar, no? Jo no volia marxar a ajudar la Cira sense disfressar-me del meu personatge preferit, Ui, i és la... la Marieta Discoteca, que A té veure, molta energia, la Marieta. I la Marieta Discoteca té algun ball, alguna cosa? Té un ball. El sabeu, el ball de la Marieta? A veure, els que estan a les aules. M'ajudeu? Els ensenyem també, a El veure. repassem un moment? Sí, a veure. A veure, mira, Dit. preparem els dits. Els dits, I mireu. diguem, mira, a davant i a un costat, a davant i a l'altre costat. I tornem-hi. A 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. I de cop fem aquí dalt, clac, Clac, i una onada. Però això quan ho fem? Això ho direm a la tornada, quan és una festa de veritat. quan sigui una festa de veritat. Vale. Vale, Això m'ajudareu? va. Sí? A veure, esteu preparats i preparades? Som-hi! Ei! Vinga! Vinga, la classe! La Marieta Discoteca és la reina de la nit. Té un estil original de ballar i de vestir. No perd mai el ritme i mou tot el cos. I el seu club de fans se l'estimen molt. Som-hi tots! Marieta Discoteca és. Marieta, no paris de ballar. Marieta Discoteca és. Marieta, no paris de ballar. Molt bé! Vinga! Els que esteu a les classes de picar la mà!
Els de les classes. Vinga, picar la mans, molt fàcil. Direm, Marieta, discoteca, Marieta, discoteca. Vinga, fort. Marieta, discoteca, Marieta, discoteca. Marieta, discoteca és. Marieta, no paris de ballar. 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 Gràcies! Molt bé, molt bé, molt bé. Ai, que bé, que els nens i nenes que s'han après la cançó de la Marieta. Ho tenim tot a punt, no? Crec que la Cira ja podria marxar. A veure, està supercarregada encara que no hagi portat una mica de bateria, a veure. Anem a mirar. Cira. Ai, a veure. Sí, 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 sí. Està a tope Està ja. a tope. Està a tope, tope, tope. Això vol dir que ja pot marxar, no? A veure. I com ho podríem fer per dir-li adeu? Bé, nosaltres també marxem amb ell, Però alguna cançó? Quina? En rojo el cargol. Ai. Li cantem una cançó per acomiadar-nos, Sí. no? La història. Doncs la història que us volia explicar abans, un moment, perquè els dic que explicaré una història, doncs, és aquesta. Doncs, és que un dia, doncs, quan anava caminant, voleu que us l'expliqui? Doncs vaig veure un prat molt i molt gran, un prat verd, verd, verd. I allà al mig hi vaig veure una flor. I sabeu qui era? Passejant pel prat una matinada. Tot era tranquil, res la pau torbava. I allà sobre l'herba, sota un raig de sol, una margarida blanca canta el rossinyol. I què va dir? Si és que m'has vist, guarda'm el secret, no ho he pogut resistir. Era un prat tan verd, una margarida blanca, una margarida blanca. Si és que l'has vist, guarda'm el secret, no ho he pogut resistir. Era un prat tan verd, no ho diguis a ningú, tan sols ho saps tu. Atenció, tothom! He vist un camí d'herba trepitjada. L'he volgut seguir per veure on portava. I allà sobre l'herba, sota un raig de sol, una margarida blanca canta el rossinyol. Vinga, som-hi! Si és que m'has vist, guarda'm el secret, no ho he pogut resistir. Era un prat tan verd, una margarida blanca, una margarida blanca. Si és que m'has vist, guarda'm el secret, no ho he pogut resistir. Era un prat tan verd, no ho diguis a ningú, tan sols ho saps tu. Molt bé, quina història, Ai, atenció, ara que ja ho hem explicat tot, direm passi-ho bé i moltes gràcies i acompanyarem a la Cira a aquest viatge. A veure, Cira. Ai. A veure. Sota el cargol.
Quina? El cargol, diuen. Però avui no ha vingut en Roc el Cargol. Avui no ha vingut. Eh? Te'l porten, diuen. La Cira sortirà per allà. A veure, atenció. Diem, passi-ho bé, moltes gràcies. Vinga, les mans amunt, vinga. Ei, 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 els que esteu a casa, vinga, a les aules. Vinga. Passi-ho bé. Passi-ho bé, passi-ho bé, i moltes gràcies, passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé fins l'any que ve. Vinga! La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. I atenció, anem a acompanyar la Cira, que marxarà. Som-hi! A veure, obrirem les portes d'emergència. A veure, Cira. Cira, ara faràs el viatge. A veure, que la Cira marxa. A veure, que si voleu sortir aquí, a veure, no tapeu cap aquí. Cira, estàs preparada? A veure, la Cira se'n va. Digueu-li adéu. Vinga, a veure. Adéu, Cira. Adéu, Cira. Adéu. Adéu, Cira. Adéu. Adéu, Cira. Passi-ho bé, vinga. Vinga. Adéu. Adéu, Cira. Adéu. Adéu. Som-hi, tothom a dins. Cap a dins que ha marxat la Cira. Vinga. Molt bé. La Cira ja ha marxat. I diem, passi-ho bé, passi-ho bé. Passi-ho bé, i moltes gràcies, passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé fins l'any que ve. Vinga. La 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 la, la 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 la, la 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 la.